Ella és Montserrat Torrent i té 96 anys. Avui migdia ha fet sonar l'orgue del convent de Sant Jeroni. L'instrument fa 10 anys que estava en silenci. El també conegut com a monestir de Santa Elisabet a Palma ha quedat petit. Bon dia. Creix el nombre de locals d'oficines bancàries que varen tancar i ara estan ocupats. Un equip d'IB3 Notícies ha entrat en aquesta antiga oficina situada a l'avinguda de Sant Ferran de Palma i que ha generat queixes entre els veïnats pels renous i les bregues de matinada. El procés per recuperar les oficines bancàries que han estat ocupades és lent i en els darrers anys els advocats asseguren que s'endarrereix encara més. Agències de viatges i jubilats de Menorca adverteixen del greuge comparatiu que pateix l'illa pel programa de l'IMSERSO. Enguany només poden viatjar a 5 destinacions directament des de Menorca, 3 manco que en la darrera convocatòria. A l'octubre només es pot anar de Menorca a l'Arenal, a Mallorca i a Lloret de Mar. Així sona aquesta màquina trencadora de matles que 3 manacorins han restaurat i han recuperat. Reben a matles de tot Mallorca i en tornen el bessó i la clovea. Mentrestant, la temporada de la garrova s'acaba a mitjans d'octubre i la Guàrdia Civil ja n'ha intervengut 3.400 quilos que han estat robades. Hi ha hagut detencions com a resultat de la col·laboració de la Benemèrita i la Conselleria d'Agricultura. Un grup de voluntaris han trobat tota mena de residus avui de matí a la platja d'Escarnatge, a Formentera. Alguns infants i joves han participat en la campanya promoguda per l'organització Que Celeste. I un any després de l'erupció del volcà de La Palma, 2 voluntaris de la Creu Roja han reviscut els dies crítics de l'illa Canària davant les càmeres d'IB3. Encara s'emocionen quan ho recorden. Tots 2 es van integrar en l'equip de comunicacions de la Creu Roja fent feina plegats amb els bombers, l'U2 i les institucions canàries. El Temps Esports. Bon dia. Roger Federer va protagonitzar ahir el darrer acte com a jugador professional de tennis als 41 anys. Va ser a la Laver Cup i jugant a dobles amb Rafael Nadal contra els estatunidencs Jack Sock i Francis Tiafoe. Va ser un comiat emotiu, amb molts de moments entranyables amb els seus companys de pista. Les llàgrimes del suís i del manacorí van ser evidents en el dia que es posava fi a una era, l'era Federer, després de sumar 20 grans slams i 103 títols. La UD Eivissa romp amb una ratxa de 2 victòries consecutives al camp del Molinón. Es va avançar ràpid. Insua, al minut 5, va empatar després pels Blau Cel i a Caín, al 39, i Juan Otero va fer el definitiu 1-2 als 60. I ja amb el temps afegit, el VAR rectifica l'àrbitre i no dona penal per tocar clarament Zarfinho amb el braç la pilota. Augusto Fernández i Ethan Guevara defensen demà el lideratge del Mundial al Gran Premi del Japó. Augusto a Moto2 sortirà l'11 a la graella i Ethan a Moto3 al novè. D'aquí 4 hores, aquí, al Palau d'Esports de Somoix, el Mallorca-Palma Futsal farà la seva estrena en Lliga com a local. Davant hi haurà un gran rival, tot un Inter Movistar. Un partidàs que podreu seguir en directe aquí, a IB3 Televisió. Bon dia, i pel que fa al temps, encetam aquest primer cap de setmana de la tardor astronòmica amb una jornada molt inestable. Avui de matí a primera hora ja han tingut la primera tongada d'aquestes precipitacions que afectaran les illes aquest cap de setmana, deixant acumulats discrets a Menorca de l'ordre de 8 a 6 litres, i a hores d'ara moltes clarianes a tot arreu, qualque ruixat dispers a l'entorn de les Pitiuses i també dins la Mar Balear, que podria tocar terra precisament cap a aquest sector, cap a la Serra Tramuntana, al nord de Mallorca i també de Menorca. Ara bé, el gruix de la inestabilitat el tindrem a partir d'avui vespre amb tempestes que podrien ser fortes o molt fortes, acompanyades de calabruix i també de forts cors de vent. A més, sembla que aquesta situació tindrà continuïtat. Amb vistes a demà.